Tenim història. Vulleu que vos conti una història? Voleu un conte? Sí! Però primer berenarem. Anem a berenar. Quina història vas a contar-nos? Hi havia una vegada una xiqueta que li deia Caputxeta Groga. Caputxeta blava. Ja vaig, mare. No, així no és, que és la caputxeta vermella. Ah, sí, era vermella. I sa mare li va dir... Ves a la casa, la tia Paquita el porta a l'este pelat de quirilla. No, així no és. La mare de la Caputxeta Vermella li va dir. Ves a casa la iaia i em porta-li este pot de mel. D'acord, ja sé. La xiqueta se'n va anar al bosc i es va trobar una girafa. Caputxeta. Teniu raó. I la caputxeta marró va contestar. Ja jo era caputxeta vermella. On vas, caputxeta? Vaig a la plaça comprant salsa de tomaca. Què dius ara? La caputxeta li va dir al llop. Vaig a casa de la iaia perquè està malalteta, però no sé per on és el camí. Ja està, el cavall va dir. Agafa l'autobús número 15, després baixaràs a la plaça, giraràs a la dreta i a l'esquerra, trobaràs unes escaleres, muntaràs i es trobaràs un dineret i es compraràs un xicle. Iaio, no saps contar històries, ho emboliques tot. Pero puede
volies donar-nos el dineret per comprar-nos el xiclet. D'acord, el dos el dineret.